Bon dia, alumnes, i buenos días, alumnos d'Erasmus. Salut! Que fort, Peña. Estic a classe i el profe s'està fent un cubat. Perdona, si això que estàs bevent és alcohol, em sembla inapropiadíssim que ho facis aquí davant nostre. I no mos acudides. Va, home, que nosaltres també tenim set. Bona reflexió. Llàstima que me la passaré pel forro dels collons. Bastant inapropiat. El profe s'ha passat. Imagina't que tots els alumnes vinguérem a classe en un cubata. Cubata? On estan els tíquets? On estan els tíquets? Això és extremadament inapropiat. Perdoneu, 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 que he provat el tren. Ah. Ui, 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 no toca de bata avui? Què fan? Què els hi passa, aquesta gent? Perdoneu, m'he equivocat de classe. Inapropiadíssim. No sé què t'està passant, però si no pares immediatament... Si n'hi pires immediatament què? Eh? Bàsicament, ens queixarem al rectorat. Està tothom a testimoni que has begut i ens has parlat malament. Et posem una denúncia i amb una mica de sort només et fotran fora de la universitat. Que m'has pillat, eh? Disculpa't, alumnos d'Erasmus. Era todo una coña, perdón por ese espectáculo. Volvemos a la classe, eh? Que estábamos hablando de... Sí que era aquí, perdoneu, perdoneu. El tema de la corona de Aragón, ¿no? No teníamos... Hòstia, no estic entenent res, la classe d'avui no era en català. Hòstia, arrojarà un sol més, tio, jo me'n vaig a casa, no tens problemes com a l'escola. Pedro el peloso. No estic tipa. Els profes que canvien de llengua són uns... Imbècils. Semblem imbècils aguantant que el professor es peti el pla docent d'aquesta manera. Res, xiquets, que avui no hi haurà cubata. Llàstima que va sent-te tan darrere i que me la sube tant l'assignatura que si no em queixaria.